d'on és el vi que ens has portat avui, Marià? Doncs mira, avui us he portat al Castell del Remei a Blanc, i és del Costers del Segre, per situar-nos a prop de Lleida i en concret a la Noguera. Hem triat aquest vi, és un vi que està fet bàsicament per Macabeu, que és el que ens aportarà la fruita i la flor, i el Sauvignon Blanc, que és el que ens portarà uns tocs més herbacis, sí, aquest punt més a planta, no? Llavors, la Sauvignon Blanc també és coneguda perquè és la que els enòlegs o els sommeliers acostumen a dir que... Saps que nosaltres sempre descrivim els aromes amb coses molt rares, no, a vegades? I en aquest se li diu que té a vegades l'aroma de pipi de gat. Pipi de gat. En espanyol no queda molt bé, però en francès queda molt sutil i molt bonic, no? No em facis dir a què olora el pipi de gat, però sí que, i en cates professionals, és un dels atributs que se li col·loca. Sí, no és molt comercial, no? Però sí que és una cosa que queda, saps? A part d'això, el Sauvignon Blanc, el que et comentava, els tocs herbacis. D'aquí a lo del pipí no sé com va, però més o menys. Després, aquest vi, com us he comentat, és de la bodega del Castell del Remei. És un lloc que, a part que el vi, ja ho provareu després, jo crec que és molt interessant, és un paratge molt xulo, són 400 hectàrees de vinya, de celler, de toneleria, què més tenen? Tenen un molí d'oli, tenen un santuari per la Verge de Mar Remei, vull dir, és un espectacle. És un lloc que, a part de veure vi, també pots fer altres coses, com visitar i de més. I llavors, el motiu pel qual hem triat el... Per què has triat aquest vi per acompanyar aquests macarrons? Una mica ha estat el tema de la salsa, de l'acompanyament, que he cregut, no sé, que una miqueta més greixós. Llavors, aquest vi, les particularitats que té és que té unes notes cítriques a llima que van molt bé per desengreixar, saps? I així es recomana, després de menjar. O sigui, ens anirà molt bé perquè a cada menjada que fem dels macarrons, o cada cullerada de macarrons, si fas un glopet de vi, et netejarà de tot el greix que pugui deixar aquest alió suau. No sé, també dir, com és el que us he comentat, una miqueta, molta flor i molta fruita, és molt fàcil de veure, l'acidesa està molt equilibrada, amb el que també passa molt ràpid, i sobre uns 8 graus és un vi que ens acompanyarà, crec que fantàsticament amb el... El tastarem i el valorarem també, a veure després. Sí. Doncs res més, no? Recordem que qualsevol cosa que... qualsevol dubte els poden trobar a les xarxes socials de Facebook i de Twitter. I com sempre recordeu que si veniu de part del programa Cuinada de Prop, doncs tindreu un petit descompte en tots els vins que anem mostrant aquí, anem maridant en els plats del programa. Doncs moltes gràcies, Marià.